La Diputación de Alicante pone en marcha esta Navidad un nuevo bono consumo. Aprovecha y ahorra el 50% de tus compras navideñas y apoya a nuestro comercio de proximidad. Infórmate en tu ayuntamiento. Comprometidos contigo y con los sectores productivos alicantinos. Diputación de Alicante. Heladería La Valenciana desea a todos los pueblos de las comarcas unas felices fiestas. El mejor helado de aquí lo encontrarás en Heladería La Valenciana, Marbella. ¡Te esperamos! Hermanos Arroyo, dedicados al servicio rápido y mantenimiento del automóvil. Ofrecemos una amplia gama de servicios para la puesta al día de su automóvil. Venga y conozca nuestros vehículos de ocasión. Hermanos Arroyo. Transformados del plástico Hopi SL. Garrafas de combustible de 5 y 10 litros. Pelotas para parques infantiles. Volardos. Fabricamos tus ideas en plástico y ahora también cuidamos de tu salud. Enfriadores ergonómicos. Frioterapia. Estamos en Pintor Sorolla 20, en Onil. ¡Felices fiestas de moros y cristianos! Haz del ordinario algo extraordinario en nuestra barra. Ríe, grita, llora, baila, bebe, come, pero siempre disfruta. Despierta tus sentidos en la barra del R. Nos encontrarás en calle Empedrad 19, en IBI. ¡Te esperamos! Lotec Fuga. Expertos en la localización de fugas de agua en interiores. Buscamos todo tipo de fugas de agua en jardines, casas de campo, naves industriales, calefacciones, suelos radiantes, redes contra incendios, conducciones de piscinas, servicio de minicámara de televisión, equipo localizador de cables y arquetas. La última tecnología puesta a su disposición para ofrecerle el mejor servicio. Lotec Fuga. Para todas las comarcas en Castalla. Loterías y apuestas del Estado, El Castell, Carrer Mig, número 18, Castalla. Loterías y apuestas del Estado os desea unas felices fiestas. Transportes Oliver, desde Onil para toda España. Transporte nacional e internacional. Además, alquiler de furgonetas de 9 plazas para realizar tus compras, viajes y mudanzas. Estamos en Polígono Industrial Los Basalos, teléfono 96-556-4799. Para llevar sus mercancías, confíe en nosotros. Transportes Oliver. Pérez Francés Logística, transporte, almacenaje, distribución, 1500 metros de almacenes. Nuevos tiempos, nuevos servicios. Y ahora también Pérez Francés Express, transporte urgente, servicio express, montaje de muebles de oficina, apoyo logístico, servicio rápido en movimiento. Disponemos de carretillas elevadoras, transpaletas eléctricas, amplia flota de camiones de todos los tamaños. Pérez Francés Hermanos, en calle General O'Donnell, número 1315, Polígono Industrial El Río, Castalla. Pulidos Castalla. Trabajos en hormigones, terrazos y mármoles. Aplicador homologado de microcemento, pulido y cristalizado de suelos. Lijado y preparación de pavimentos. Aplicación de resinas, autonivelantes, multicapas, reparación de pulido de escaleras, lijados verticales, muros y pilares, limpieza de grés. Soluciones decorativas para todo tipo de pavimentos. Información y contacto en el 656 34 62 49. Pulidos Castalla.
Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola, Tabarca. En tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca. Otra forma de disfrutar el mar. En Nova Clínica, nuevo servicio de odontología. Ahora también cuidamos de tu salud bucodental. Para ello contamos con los mejores equipos de diagnóstico como el TAC Dental 3D, ortopantomografía y teleradiografía. Realizamos todo tipo de tratamientos dentales como odontología general, implantología, ortodoncia invisible y blanqueamiento dental. Todo para que luzcas tu mejor sonrisa. Nova Clínica, ven a visitarnos. En Talleres Juan La Huerta ponemos tu vehículo a punto para viajar con seguridad. Todo tipo de reparaciones mecánicas, pre-ITV, sustitución de neumáticos, lunas y piezas originales, chapa y pintura. Pon tu vehículo a punto y conduce con seguridad. Matricería Espadas, especializada en trepas y troqueles para el juguete y el calzado, y Tamponil, en Polígono Los Basalos, con servicio tampografía, serigrafía, termoimpresión e impresión digital. Atendido por Eva, Inma y Lourdes Espadas. Os desean felices fiestas. Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Tot Mobles. Interiorisme, descans, personalitzat, disseny. Per a tu, Tot Mobles. En Avinguda de la Llibertat 31, en Castalla. Tot Mobles. I acabem el nostre mosaic de les comarques d'avui dijous parlant d'Alcoy Slide Quartet, i per a parlar, ho he dit bé? No, sí, ho he dit sí, bé? Ideal, ideal. Per a parlar d'aquest grup tenim a Gerard i tenim també a Héctor per a contar-nos què és aquest grup, què és el que aneu a fer. Gerard, bé, t'ha tocat. Vale. El nostre grup som, bueno, buenas, encantat d'estar aquí. Hola, què tal? Bona vesprada, com esteu? I, encantat. Hem començat directament, què sou, qui sou? Som... A veure, un quartet de quatre trombons, es diu així Slide perquè Slide és la vara del trombó en anglès. Ah, vale. Entonces, Alcoy Slide Quartet. I queda internacional. I queda ideal. Alcoy Slide. És brutal, té potencial el nom. Té potencial, a mi m'agrada, eh? A mi m'agrada. Això, som un grup de quatre trombonistes, de quatre intentos de trombonistes, estem ensenyant-se en el conservatori els quatre, i res, tot va eixir de les classes de cambra, d'estar allí... Pues, s'avorríem a voltes perquè érem els únics que anàvem a classe. És increïble això. Això ja és un poc pollita. Sí, pollita, sí. El resto. El no, resto, no, que no aneu a classe. El resto. Mantes. Jo encantat, però bueno. Això es vam ajuntar un dia a esmorzar i vam dir, pues ara en vez d'anar a classe, o sea, vam fer la classe i després vam quedar un ratet més a tocar amb nosaltres, pues, xominaetes, i dient, pues podríem fer això. Què tocàveu al principi? Tocàvem, conto. Vinga, va, Héctor. Ens tocaven coses un poc, no sé jo, perquè la veritat és que hi havia un arranjament que es deia Aromas de Mariola, que la veritat és que estava prou guapet, era per a tres trombons i eren quatre, aleshores uno tocava el que volia. I després tocaven tot el que ens passava a Jesús, que és el nostre mestre de trombó. El saludem des d'ací o no? Sí, sí, saludem-lo, sí? Que si no és... Vale. Que s'enfada. Hola, Jesús. Jesús. Professor. Sí, no, se l'estimem molt, Jesús, el volem. El volem. Sí. El volem. I quan vam començar a tocar això, perquè el nostre objectiu era fer fills de curs i coses d'aquestes de les bandes, cadascú som d'una banda i vam començar així una mica. I després ja doncs, va començar el rotllo de la música tradicional, en juntar-se en dolçaines, en Hipòlit Agulló, que és el mestre de dolçaina, i ja va vindre ja tot el...
tot l'empastre aquest. Fa un parell d'anys vau estar també en aquest programa, vos va entrevistar Rubén, perquè acabeu de començar, no? I havíeu fet alguna cosa. Què és el que vau presentar? En YouTube, potser algun vídeo? Sí, Aragonesos. Sí, sí, va ser el primer vídeo, la primera aparició nostra, després de l'Alcoyano. L'aparició Sant Jordi. Aquí estamos. Va ser... Sí, primer van publicar un vídeo d'animant a l'Alcoyano. No sí, sé si era ixe, era ixe. Correcte. Sí, sí. I després van fer un altre que era tocant la marxa cristiana Aragonesos 99, que hi va vindre Jordi Mira en el Bombardí, no? Sí. Van vindre mogolló de percus. Allò va ser pues, lo primer de tot que van però fer. Que ja va funcionar molt bé, perquè la gent ja va començar a conèixer-vos. Sí, va dir, qui són estos? Clar, i a més tocant en trombó, que de normal no és el que la gent acostuma a veure, no? Sí, sí. Un poc també suposa que va néixer d'això, de també que la gent conega l'instrument, no? Sí, sí, la veritat és que va ser un poc bogeria, perquè van parlar en Ferrero, vaig parlar en Ferrero, que Ferrero dins del compositor i tot això és una persona molt reconeguda, perquè son pare era com dels màxims exponents de la música festera, en Blanquer, i me'n recordo que vaig escriure un correu i em va contestar Ferrero, jo estava flipant perquè m'havia parlat Ferrero i li vaig demanar permís per a fer l'arranjament. Momento fan. I me'l va dir, sí, sí, no sé quantos, feu-lo com vingau. I vaig fer l'arranjament molt, molt ràpid perquè no teníem temps, volíem publicar-ho el dia Sant Jordi o el dia de l'entrada. Sí, sí. I me'n recordo que després van tindre líos en les càmeres, que no anàvem, el micro estava saturat, al final l'àudio que va eixir va ser el del mòbil d'ell, un autèntic show. Va ser lo primer. Estirem allà a la piscina. I ara ja, què és el que heu fet al llarg de tot este temps, des de que comenceu això a tocar, presenteu aquests vídeos, vos doneu a conèixer, ara què és el que heu fet? Perquè ara sou moltíssimes persones dins d'aquest grup. El grup, l'essència seguim sent els quatre trombonistes, però ja el primer concert que vam fer va ser en Penàrida, si no recorde mal, i ja vam dir, anem a posar-li alguna cosa més. Vam quedar els nostres percus estrella, els nostres percus puntals, que són pues, això, Arnau Copel i Ferran Almeria, i vam dir, podríem posar-li perquè en el conservatori ja havíem tocat en cambra en dolçaines, vam dir, i si fem la prova, trombons i dolçaines, fem així una... I com queda? I se sonoritat? Doncs la veritat és que dolçaines en metal queda molt bé. Sí, queda molt bé. Perquè la dolçaina és molt estrident, molt aguda, i el metal com que rebaixa, com que fa una base, un colchonet ahí... Un empaque que està xulo, no? Claro. Així estem veient imatges que ens heu passat de la gravació del disc, perquè clar, també veniu a presentar aquest disc, no? Sí, ahí està el nostre benvolgut Adrià, que va estar ahí a tope. Us va tindre que aguantar unes quantes hores. Havíeu ja participat en gravacions de disc abans o era la primera vegada? No, era la primera vegada. Que gravàvem com a quartet era la primera vegada. Ara. En solitari o algo així havíeu fet en les bandes alguna cosa, no? En la banda, sí, jo també. I com ha sigut l'experiència ara, que ja és com projecte vostre? Doncs la veritat és que jo ara veig el CD, no? Encara no el tenim en físic, però veig el CD o el dia que es va publicar en Spotify, que a més jo estava tocant de xaranga, però me'n recordo que em va avisar ell i ho vaig veure i vaig dir, hòstia, tio, que vam traure un... Que són nostre. Sí, sí. Són nostre. La veritat és que... I això no mos ho lleva ningú. Sí, la veritat és que ha sigut una odissea, no? Perquè començar sense... No teníem... Sí que la veritat és que durant tots els concerts que hem fet, perquè la veritat és que s'hem manejat moltíssim, hem anat a tocar en molts jocs, hem fet el Nadal al Collà... Costa molt manejar-se. Doncs... acabant de nàixer, el grup, l'agrupació, no sé com dir-ho. Necessites cara dura. Cara dura i contactes. Correcte. Un poc, no? Sí, perquè després també nosaltres, els quatre estem acabant ja d'estudiar, però sí que alguns de nosaltres tenim idea de fer un grau superior, el que passa és que, per exemple, Gavi, que és el més major, doncs no té idea d'estudiar més música. I costa una miqueta doncs, això d'un grup de cambra que no tingués estudis superiors a l'hora de fer un concert, perquè potser no confien del tot en tu, no saben com sones, i fins que no els convides a escoltar-te o fins que no veuen com és el projecte, també tenim la gran sort de que contem amb arranjadors i compositors tan bons com Jordi Monllor, que és brutal, no? Sí. És com el nostre pare del quartet, o Bomboí,
Hipòlit Agulló, Pasqual Solort, no? Que són persones molt grans dins de la música que han confiat en nosaltres, doncs quan veuen ja que el projecte sí que té un pes, que té... Que n'hi ha gent darrere important. Sí, doncs ja ens donen l'oportunitat i jo crec que no s'arrepentixen. No, no, jo almenys no. Que bé. Bueno, estem veient també les fotos que heu fet com de promo del disc, que és en plan com ja de grup superconsolidat. La deixem... Queen. Esta, la meva preferida, jo crec que de totes és esta. És esta. Perquè és una foto feta des del campanar. Sí. És un poquet, no sé, Queen, no sé, a lo millor aixina posa ets i perquè per ahí està Chus, que també este... Chus és un fet, míralo, míralo. Míralo, míralo, míralo. Així a la punta a la dreta. És com si fora el cantant, no?, del grup. Me'l veig un poc aixina del líder. El cantant, el bateria i el resto pots llevar-lo, si vols. No. Saludem a Chus des d'ací, que tenim molt de carinyo. Chus, damunt mos va obrir el campanar ell, estava acabat d'operar. Pobret. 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 200 escales que té això, pues ella hi poquet a poquet, pim pam, pim pam. Sí, recorde també, bueno, donar així les gràcies a Jordi Arques, que ha sigut el nostre fotògraf, que la veritat és que no sé com va acceptar que vinguera fent les fotos a un grup que acabava de néixer, bueno, jo també perquè conec personalment, però la veritat és que ens ha fet unes fotos brutals. És super expert de fer fotografia de grups, crec que ha estat l'encarregat de fer les últimes de Júlia de l'últim disc i sempre fa fotos super guais. O sea, i la paciència que té, perquè ahí... este fent comentaris, l'altre que s'havia posat mal les sabates, no sé què, i ahí vam estar... Xus acaba d'operar. Xus ha fet una castanya. Jordi Arc és un fenomen i el resultat és això, o sigui, són fotos són xules. Són superboniques. Sí, sí. Com va ser l'experiència això, no? De ja ser un grup, de fer el disc, de fer-se les fotos... Jo al principi no m'ho creia, dic... Ell em quidrava i deia, demà tenim la so dels discos, ahir tenim caretes perquè així hem de festa tots els dies. Però això no es diu, això no es diu, que estan els pares mirant l'entrevista. No, es van portar bé. Es van portar molt bé. No, jo no m'ho creia. Demà les fotos, ara tenim que anar a la gravació, a fer un vídeo promocional, ara m'ha quedat este, n'hi ha que menjar-se. Ostres, no m'ho creia al principi i a vegades em gita i dic, això estem fent realment? Realment tot això podem durar... T'imaginen el llit pensant, ostres, que voy a tenir un disco, sí, fuerte. Sí, és que és el que... Sí, després també hem tingut la sort, no, de trobar-se pel camí a Mitchell, a Vietar, que és el dissenyador que ha fet... Des que van començar, tots els cartells els ha fet ell i la veritat és que és un amor de persona, ens ha ajudat en tot i aquest cartell també l'ha fet ell. I recorde que quan li vam fer la proposta de que volíem una portada per al disc, ell va dir... Pues, recorde que vam anar al taller i després de veure maniquís vestits de creuats i de tot, ens va dir, tinc aquesta idea, no sé què. I vam eixir del taller dient, al final crec que el CD serà, la porta serà millor que l'interior, no? Perquè sí. És una porta molt bonica i la idea que va tindre Mitchell era molt xula. Bueno, aprofitant que tenim el cartell en les nostres pantalles, dir que el 27 de desembre en el Ivam Cada a les 7 i mitja de la vesprada tindrà la presentació ja oficial del disc Seràs la veu d'un poble, però que el dia 24 ja el podem escoltar en la plataforma de Spotify, no sé si en algun lloc més. Sí, el podem escoltar en totes les plataformes digitals, està en més de 80 plataformes. Més de 80? Sí. Les principals, Spotify, YouTube Music, YouTube, Amazon Prime Video, bueno, vídeo no, perdó, Amazon Music. Vídeo, quan vos faig allò un documental, ja estareu en Amazon Prime. Ahí, en TVA, ideal. I què més? També està en Apple Music i Deezer i coses d'estes, però està en més de 80, està en totes les plataformes. A més, estem sentint alguns temes en l'entrevista i la gent pot ja anar... Picotejant una miqueta, no? Quants temes té el disc? El disc té 15 temes. 15 temes. Sí, 15 podem parlar un poquet d'ells? Sí, clar. Conteu-mos. Mira, el disc comença en la nostra carta de presentació, que sempre ha sigut La primavera, que és una obra de Josep Lluís Valldecabres, i els arranjaments està fet per un xic que li diuen Gabriel Micó, que és el trombó del quartet, i per mi mateixa. I la veritat és que és una obra molt enèrgica, és molt bonica, i damunt tenim la sort de que les dolçanes són tan bones que es permeteixen el luxe de tocar el que volen. I fan una improvisació dins de l'obra i totes aquestes coses, i queda molt bé. Perquè el disc podem dir que està estructurat en música de l'estat espanyol, aleshores hi ha música gallega, hi ha música basca, música catalana, música del País Valencià i música andalusa. Correcte.
Més temes que em comenteu. Per exemple, n'hi ha alguns que tenen col·laboració, que són secretets. Una però... col·labo. Sí, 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 sí. Featuring. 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 Ideal. De qui, de qui? Qui per exemple, Noelia Llorenç, Titana, col·labora amb nosaltres en una cançó que ja es pot escoltar, perquè la vam traure en el dia 17 o el dia 18? Sí, el dia 17. El dia 17, que és la malagueña de Barxeta, que és coneguda sobretot per Pep Jimeno Botifarra, el cantautor, i res, va col·laborar amb nosaltres posant-nos la veu. També col·laborem en Xavier de Vétera, i també, a part de cantar, tenen una narració per damunt, participa Jordi Gil, cantautor alcoià, que té una veu que imposa molt, i en la cançó que és la Muixeranga, pega molt i es fa que siga la guinda del pastís. Que és, sí, sobretot també comentar que Noelia, no, perquè vam voler innovar una miqueta en el CD, i si fem una miqueta de recerca doncs podem veure que la malagueña Barxeta sempre està cantada per homes, no? I nosaltres hem fet la primera versió gravada per una dona, i després també que hem innovat una mica en la lletra, perquè Noelia ens va portar una lletra que va fer ella, dedicada a la tia Milieta, que és la que li va transportar la lletra. I després Xavier va gravar el bolero de l'Alcúdia, que realment està cantat per dones. I és com un canvi, sí, total. Bueno, està molt bé obrir les portes al canvi, a l'originalitat. I és que no queda mal, es pot fer. És la clara demostració de que uns poden fer una cosa i altres poden fer altra. Després també li vam donar un paper important a Vicent Andrés Tellers, el poeta valencià, perquè el títol del CD és del poema Assumiràs la veu d'un poble, que és el poema que recita Jordi Gil. I a banda, doncs, que el bolero de l'Alcúdia, tenim constància de que és el primer grup que l'enregistra sencer el poema d'Estellers, que és el bolero de l'Alcúdia, perquè sempre Maria Mercè del Mar va enregistrar aquesta, però va omitir les dues últimes estrofes. I nosaltres hem gravat. Em sembla que podem escoltar alguna de les peces, me lo comentan por el pinganillo. Precisament la Muixaranga, per a que la gent l'escolte des de casa. Vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Car dirà la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs on... Doncs estàvem escoltant un poquet, un trosset d'eixa interpretació, per a que la gent també sàpiga, no?, un poc, eixa qualitat que va trobar en el disc. On podrem trobar-lo per a comprar-lo, no sé. Val. Ho tenia clar? Sí, de moment estem intentant fer una pàgina web, això és un projecte més a mig plaç. De moment el que pot fer la gent és contactar-nos per xarxes socials, per Instagram, per Facebook, @alcoislife. Molt bé, aprofita. I n'hi ha que clavar-ho. I a part, el nostre company de Detroit, la llibreria que està en carrer Oliver. Que tot el món va allí. Correcte, és que és ideal. Sí, sí que és ideal. També estarà allí per a qui vulgui comprar-lo així en físic. Sí, també estem fent ahí unes negociacions en altres llibreries, però encara no sabem res. Però com Pau és de... quasi és de la família, ja. Pau, el de Detroit, és un fenomen. Molt bé. Després també m'agradaria preguntar-vos que on vos agradaria arribar, no? Perquè acabeu de començar, però ja teniu un disc, ja teniu un fill. Sí. Que és el que vos agradaria fer, perquè sou superjovens. Sí, doncs ara tenim un altre projecte en ment. Sí que és veritat que gràcies a l'Ajuntament i a Raúl Llopi, a Gilberto i a l'àrea de cultura en general, doncs ens estan obrint moltes portes. Tenim d'ací molt poc un esdeveniment molt important en una cantant molt coneguda. I... m'encanta, sin spoilers. Sense spoilers. No podem dir-ne res perquè tampoc sabem nosaltres estar. Aleshores, però sí que estem molt contents de que des de l'Ajuntament és un CD gravat en Alcoi, perquè ells van voler que es gravés en Alcoi. Ells ens van dir que ens obrien les portes del CADA, que ho fem tot allí, que damunt hem tingut la sort de conèixer l'Adrià, que és un crac. És un crac. Molta paciència, el pobre xic. Sí, perquè damunt els usuaris... És un professional. La paraula en majúscula. Quan parlem d'àudio, sempre tots pensem en Adrià, perquè és el millor. Sí, sí. I mos ho va jo no el coneixia, i ens va demostrar en moltes hores que vam estar allí. Quantes hores vau estar?
Vam estar dos dies gravant... Sí, però vam estar... És que nosaltres els horaris que volem gravar eren una miqueta complexos, no? Perquè sempre, o jo, per exemple, m'estima sempre tocar més de nit i vam gravar nocturn. Prou tirat nocturn. A la nit. Nocturn. Vam tirar... A més, Héctor el nocturn. Sí, sí, vegeu els vídeos de la gravació, que abans hi havia fotos, és tot de nit. Està tot de nit, l'estudi està de nit perquè... A part... Gabi fa faena, entonces havia de ser a partir de les 8 de la nit. Està... cal dir que l'estudi de l'Ivamcada està obert, no? I possibilita sí. precisament el que dieu, si algú està treballant pot perfectament iniciar la seva gravació a les 2 del matí, sempre que avise. N'hi ha que parlar amb Adrià, i Adrià a nosaltres ens va dir, quan vulgueu podem vindre. Sí, Adrià, la veritat és que els horaris es tenia, i recordo que vam tindre uns xiquetets ahir que anàvem a fer una actuació en un poble i li vaig tocar i li vaig dir a lo millor tenim que gravar les dolçenes a les 5 del matí. Què dius? I em diu, no passa res. Ei, salsa, agarra la bici perquè jo me'l veig a voltes allà en la bici, pam, arriba. A les 5 del matí va gravar dolçaines. Anàvem a gravar-les, al final no va ser així, van gravar de, què queda, l'espera o molt... A les 10 o per ahir. Una hora roïnt, també. Ens venia mal. Una de les opcions era que les dolçenes gravaven a les 5 del matí, però després que jo era un dels que estava a les dolçaines intentant dir, això no m'agrada, això torna a repetir i per si ens donava temps d'arribar al concert, que era a les 8 de la nit, perquè les gravacions de les dolçaines eren molt llargues, els trombons ho van gravar en dos dies i la percussió, al final la gravació ha durat un mes. Heu escoltat ja el disc complet, sí, ja? Sí. Ja el teniu tot maquetat i tal, sí. I què vos pareix? Esteu contents? Una barbaritat. A mi què em pareix? Una barbaritat. A mi m'agrada molt. Ara, el gust personal, damunt l'ha fet jo, o sigui, l'hem fet nosaltres, però és com no vas a voldre el teu fill. Clar. Entens? Doncs pues igual. Jo la veritat és que també està l'essència de grup de cambra, quatre trombons soles, en obres de Guididi, no? El Caserío, que és una obra molt bonica, que l'arranjament el va fer Jordi. I després a mi és que em cau la llàgrima en la Moixeranga, no? Jo quan escolto la Moixeranga és... no sé, per a mi és el meu himne, però... jo l'escolto i plore, no? Sí, a mi m'agrada molt. Damunt ara en dates nadalenques és el millor regal que es pot fer a la família. Molt bé. I m'agrada molt, no sé, no? Li tinc molt d'apreci. Que bé. A més és que arriba això precisament en un moment que podem comprar-lo, podem demanar-lo a Reis, podem fer el que siga per a tindre un trosset també de cultura nostra en casa, sí. No? Sí. Que bé. I donar suport a un grup de gent jove, no? Que sempre xavals, està bé també. De xavals. Héctor i Gerard, mil gràcies per estar amb nosaltres. Moltíssima sort en tot aquest camí que acabeu d'iniciar, que tingueu molts d'èxits i també que vengueu un munt de discs. Moltes gràcies. Que vagi molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres acabem així el nostre Mosaic de les Comarques, últim d'aquest any, ja ens veiem en el 2023. Adeu. Familiars, amigues i amics. Ah. Segur que t'ajuden. Quina alegria! Per fi han vingut! Uau, que bonic! Corre, nassotis, obri la finestra. El Nadal és valencià. Com sempre, viu-la amb el teu millor somriure. Generalitat Valenciana, tots a una veu. RBP Transonil, transporte nacional e internacional de mercancías. Ponemos a su disposición una flota de vehículos de última generación, menos contaminantes y más sostenibles, respetando el medio ambiente. Especialistas en entregas en grandes superficies como Alcampo, Amazon, Carrefour, El Corte Inglés y Toys R Us. Transonil les desea unas felices fiestas. Beatriz Solá, Salón de Estética. Contacta con nosotros en el 676-897-141, en Avenida de la Paz 25, segundo C de Onil. ¡Te esperamos! Fábrica de Muñecas Berbesa os desea a todos lo mejor en estos días de fiesta.
¡Feliz Navidad y próspero Año Nuevo! En Albero ponemos a tu disposición nuestro servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Juntos saldremos de esta. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Construex. Construcciones y reformas, excavaciones, limpieza de parcelas, canalizaciones, demoliciones, fratasados, mini excavadora, instalación fosas sépticas, acondicionamiento de terrenos, construcción en general. Les atendemos en el teléfono 636-954-269. Para toda la comarca, tu empresa para la construcción, Construex. Miromar Floristería de Ibi, todo tipo de arreglos florales. Te esperamos en calle Salvador número 9 en Ibi. Llama al 966-551-996 y contacta con nosotros. Miromar Floristería de Ibi te desea una feliz Navidad. Pizzería mucho más que pizza. 3x1 en pizzas todos los días. Organizamos cumpleaños para los más pequeños de la casa, desde 5 euros por niño. Disponemos de parque de bolas para que se lo pasen en grande. Tenemos servicio a domicilio para casetas de Ibi y a las poblaciones de Castalla, Onil y Tibi. Además, disponemos de tienda online en muchomasquepizza.com. ¡Te esperamos! Optifer, ópticos optometristas en Avenida de la Constitución 27. Te ofrecemos gran variedad en todo tipo de lentes para que tu vista reciba siempre el mejor cuidado. Como siempre, a la última en estaciones meteorológicas y prismáticos. Teléfono 96-655-7312. Optifer, viste tu vista. Taller Jiménez Motor. Reparaciones con recambio original. Especialistas en Grupo Volkswagen. Última tecnología en diagnosis. Trabajamos con las mejores marcas de repuestos. Os esperamos de lunes a viernes de 8:30 a 2 y de 4 a 7 de la tarde. Pide tu presupuesto sin compromiso. Taller Jiménez Motor. Joyería Les. Platería, regalos y decoración. Nos encontramos en calle Juan 23, número 24, en Castalla. Apoya el arte, compra hecho a mano. Joyería Les os desea unas felices fiestas. En Cervecería Metro Burger podrás disfrutar de nuestra gran variedad de cervezas, con más de 20 tipos como la Sagra, Premium y Gourmet. Estamos en calle Castalla, número 9, en Ibi. Cervecería Metro Burger.